Som l'Eva i en Joan, som companyia non provisional i estem preparant un espectacle d'uns 40 minuts amb bicicleta i màstil. Fa 3 setmanes una sala de creació per anar treballant el que és el nostre espectacle. Ara de moment estem en una fase de creació en la que estem acabant de crear algunes escenes, que volem començar a tenir ja un esquelet una mica més ferm per poder acabar-ho de desenvolupar. Per què heu escollit aquest nom com a referent per l'espectacle aquest? El títol? Sí. O sigui, quin significat té? Bé, ens ha costat molt, escollir un títol. Sí, quan... És una mica el que volíem, no? La sinopsi una mica és això, no? Quan tu sents que et falta alguna cosa però no saps què és. Quant temps porteu treballant al circ? Doncs fa 4 anys que vam començar l'escola de circ i ja des del principi de l'escola, que havíem de presentar números i cosetes, doncs ja vam començar a treballar junts i llavors quan vam acabar l'escola doncs vam decidir de continuar treballant plegats. Esteu especialitzats en la perxa xinesa i la bicicleta acrobàtica. Com funcionen les dues coses, més o menys? Doncs la perxa xinesa és un pal, és aquest pal d'aquí negre, que fa quasi 6 metres d'alt i és un pal vertical que el que fem és pujar i baixar fent acrobàcies. Llavors el que lluitem una mica és contra la força de gravetat, no? I l'aprofitem també per fer relliscades. Doncs és una bicicleta com la que pot tenir qualsevol, la diferència és que és fixa, és una fixi, no? Que diuen ara. Que pots pedalar endarrere i que no té frens. Pots anar, sí. Rere la càmera us hem preguntat si us cremàveu fent la perxa xinesa i ens heu dit que sí, i ens agradaria saber quina roba feu servir per no cremar-vos. Doncs portem malles a sota els texans. Hem de portar texans o pantalons d'aquests que siguin molt durs, perquè si no es trenquen i ens cremem. Llavors portem... Coderes, sí. ara les portem, però segons fer quines figures ens fa falta coderes aquí. Perquè aquí també et cremes, depèn de les figures que fas. També portem una faixa, perquè també aquí també és un lloc... Relliscades. Sí, aquí també és un lloc on et cremes. I llavors normalment a sobre també portem una sudadera. Avui dia creieu que el circ està infravalorat? No, una mica, no? Encara es creu que el circ són només una carpa i pallassos, no? També s'utilitza molt en el vocabulari comú. Per dir una cosa despectiva es diu això és un circ. Que em fa pensar molt que realment continua infravalorat si es continua utilitzant aquesta expressió en general. I a part d'això, quan nosaltres diem que treballem d'això, doncs ens diuen, m'han arribat a dir però treballes amb elefants! Tampoc la gent no acostuma a anar a veure circ. Llavors tampoc saben que hi ha molts tipus de circ més enllà del tradicional i més enllà del Cirque du Soleil. A poc a poc la gent dirà doncs mira, un dia vull anar a veure, un dia que no sigui la festa major del meu poble i que jo passi per allà. I llavors esperem que a poc la gent tingui més interès. Sí, tingui més interès i al final es valori més, perquè és el problema, no es valora com el teatre. Bé, moltes gràcies per atendre'ns les nostres preguntes. Espero que us vagi molt bé tot i ànims. Moltes gràcies a vosaltres per fer-nos l'entrevista.